Bones. Fixeu-vos, estem al bufet de l'hotel. Ara són els postres, mireu quines coses més tentadores. Pastís de pastanaga, full de xocolata, pastís de carabassa, tot boníssim, boníssim. Però he vingut aquí per començar-vos a explicar una història, mentre passegem pel bufet, les amanides, quina bona pinta, quins colors més macos. Aquí els plats calents, encara els acaben de posar, aquí la carn, i fixeu-vos aquí, fixeu-vos aquí. Tenim tot un sortit de trinxats. Trinxat de patata, trinxat de bròquil, trinxat de bledes, trinxat d'api, i aquí més amunt, trinxat de col calé. I preguntareu, i aquest, què nassos fa explicant-nos i fotent-nos el rotllo? Doncs que el que vull explicar és que tot no. Més o menys el 60% surt del nostre hort. O sigui que ara anirem cap al nostre hort perquè veieu la magnitud que té i com cuidem els nostres aliments perquè després el nostre supercuiner faci aquí les més bones delícies per tots vosaltres. Ens hem fotut totes les neveres, hi ha poca llum, però alguna cosa veurem. Hem vingut a veure quin camí segueixen els nostres productes, fixeu-vos. Tot això, totes aquestes capses d'aquí, aquestes d'aquí, això és colcale, això són enciams, mireu, aquí tenim remolatges, a mi m'encanten, sobretot els de matins amb embatuts. Tot, mireu, aquí hi ha més capses. Tot això, mira quines meravelles, tu, nano. Tot això ha sortit dels nostres horts, I ara estem fent tot el camí a la inversa per veure i conèixer la nostra producció i com arriba fins aquí, És tot un repte, perquè heu de pensar que també tot és eco, no editem cap element químic, i està boníssim. La veritat és que jo quan vaig a l'hort no paro de menjar com ara. Tot i que la colcale costa una mica digerir. Però bueno, i una altra cosa bona és que aquí s'està fresquet. Espero que no em trobin en un rato, perquè aquí tinc un munt de coses per menjar. O sigui que us deixo que tinc feina. Bones! Fixeu-vos, estic a l'origen. L'origen on comença tot, només a un quilòmetre de l'hotel i podem vindre caminant. Això sí que és quilòmetre zero, bueno, quilòmetre 1. Més proximitat impossible. I fixeu-vos, aquí tenim un petit hivernacle perquè ja penseu aquí que fa fred i neva i hem d'allargar la temporada com sigui perquè tenim l'hotel sempre obert i sempre ve de gust menjar alguna cosa. Així que, fixeu-vos, brutal. Així que ens acostarem ara, mentre el podeu veure, com es va fent gran. Tenim aquí, i tota aquella part de baix també està plena cultivada, Uah, és al·lucinant, fixeu-vos, estem a punt d'entrar. Guaita, uala, és brutal, és una fila fins al final, tenim 3-4 quadres plantades, tot està fet sempre en permacultura, no hi tirem elements químics, i queda boníssim, de fet, fixa't, aquí tenim uns tomàquets per aquí, una planta del tabac. Això, la planta del tabac aquesta, és pels insectes, perquè fem batalletes d'insectes aquí, i aquí juga Barcos, nosaltres juguem a fer batalletes d'insectes. Doncs això és el mateix, uns insectes contraataquen els altres perquè les nostres verdures estiguin òptimes i superbones. Fa un goig brutal, sempre hi ha herbetes per menjar. Tenim tomàquets, cols, per l'altra banda em sembla que tenim pastanagues. Uah, és una fila brutal, veieu, Ara ens estem colant per aquí, farem tota aquesta fila així ràpid, perquè no s'acaba mai, com veieu, És esquerra, dreta, no saps què collir. Guaiva, has vist, les tomaqueres arriben gairebé fins dalt de tot, Més que un hort, això sembla la jungla, la selva. És brutal, és brutal. Pensar que tot això després ho portem al bufet i ens ho jalem, Buah. M'agradaria ensenyar-vos una cosa que a mi m'ha cridat molt l'atenció. Bueno, ja em crida l'atenció tot, però hi ha una cosa en especial que em crida molt l'atenció. Estem fent tot el camí, estem travessant tot l'hort, i fixeu-vos el que treu. Mira quines vergínies més xules tenim aquí. Aquí, aquestes vora. Guapíssimes. Buah, nens, només de pensar tota aquesta verdura bona,
M'està entrant salivera i tot. Bueno, per fi arribem a la fi. M'ha costat, eh? M'ha costat. Mira, a part que aquí hi ha unes quantes síndries plantades, us vull ensenyar això. Us vull ensenyar això. Ho veieu? Molts us preguntareu què fa això aquí, eh? Doncs això és ben fàcil. Ben fàcil, és una població, és una capsa plena d'abelles. Sí, sí, ara us en fotreu de mi, però la vam comprar per internet, eh? Com aquell que compra unes sabates o una peça de roba, i t'arriba la capsa amb un senyor, eh? Amb el senyor aquell de la gorra típic, que et porta la capsa i fa firmar un paperot. Doncs igual, va vindre i la capsa ja feia... Bzzz. Eh? Llavors, hem deixat la capsa aquí, i es tracta d'una capsa plena d'abelles, on la seva missió és, quan hi ha flor, pol·linitzar tantes flors com puguin. Llavors aquí deixem la capsa, les obrim, i les van a volar i van pol·linitzant. Per això que ho trobo magnífic. I ho fan sempre, com veieu, sense productes químics. I ara sortirem per l'altra punta, per la punta de l'altra punta de l'hort, perquè pugueu veure l'altre, l'hort que tenim a l'intempèrie. Que el veieu. És brutal, eh? És brutal. Veieu tot això cap al bufet. Li fotrem una feina al cuiner que s'espantarà. Però ja ho heu vist, tot el caminet, com cuidem les nostres verdures i com esperem que les pugueu tastar aviat. Doncs vinga, a reveure!